va ser dels primers que jo recordo que ens va dir a golfes, hòstia, com que ens va picar l'ullet, no? De, a mi m'agradaria venir. I és, ara ho comentàvem, vull dir, ell o coses relacionades amb ell són molt comentades aquí a golfes, com el carril bici, efectivament, cosa que ja parlarem i debatrem amb una cervesa i con la calma. L'hem fet patir, però després de, jo crec, uns quants mesos, ja el tenim aquí. Avui ens visita Xavi Puig, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, però el del carril bici, el del carril bici per golfes. Xavi, què tal? Què tal, Bani? Com esteu? Aquí, ja veus, els aplausos. Sí. Què tal? Per fi aquí, eh? Sí, sí, la veritat és que m'heu fet esperar, jo em pensava que seria dels primers i m'heu tingut patint, m'heu fet el buit. He vist com flirtejàveu amb tots els regidors i amb totes les regidores pràcticament i a mi m'heu deixat pel final, però en canvi anàveu parlant de mi, de manera que no tenia sí, massa ocasió per poder... I ara en aquest monòleg d'aquest programa també et... Però tot en carinyo, eh? Uh-huh. A part, dic Xavi Puig, mi niño, perquè... No, sí, sí. Tot en carinyo. El que passa que veig que estàs com una mica desenfocat. No veieu desenfocat? Estic desenfocat com el Woody Allen en la pel·lícula aquella, sí. De l'home desenfocat. Estàs desenfocat, però bueno, ja ho arregla l'Arnau. Has vingut amb patinet? No. No has vingut amb patinet? No, no m'agrada gaire el patinet a mi, la veritat. sí, sincerament, no m'agrada gaire. És un instrument molt útil, va molt bé... Funciona, l'he provat. Atenció que ve l'Arnau, perquè crec que ja sé el que farà, apropar-te al micro, no? Molt bé. És que m'estava veient i dic, ara arribarà l'Arnau. Així. Però no l'has aprovat. Sí, l'has i una miqueta més, així, enfocat. És perquè enfoquis cap a ell, ja saps? Sí. Molt bé, m'enredeu perquè miri cap allí. Efectivament. Mira, ja tens tendència a l'esquerra, eh? L'hem intentat tirar cap a la dreta, però ell a l'esquerra, esquerra. Doncs, no has vingut amb patinet, no t'agrada? No, he vingut amb bicicleta. La bicicleta ah, amb bicicleta t'agrada. La bicicleta, encara que pugui ser elèctrica, no deixa de ser mobilitat activa, té tota una cultura al darrere molt llarga i una tradició, i jo crec que també hi ha molt més bon ús de la bicicleta en general que del patinet, i en general nosaltres volem fomentar sobretot l'ús de la bicicleta. El que passa és que el patinet és un instrument que existeix, és una tecnologia d'avantguarda que funciona i contra la qual no t'hi pots oposar, i el millor que pots fer és intentar aprofitar-la al màxim per generar la màxima micromobilitat possible, que el que faci és estalviar-nos vehicles que treuen fum pel centre de la ciutat. El que passa que una cosa, aquí, no sé, jo no estic veient molts patinets. Bueno, hi ha hagut circular. Moments que n'hem vist molts. Circulant, tirats per diferents racons de la ciutat, sí. Hi ha moments que n'hem vist molts de patinets. Va marxar un operador que treballava molts i llavors va baixar molt. I també jo crec que en el cas del patinet influeix molt la temporada d'estiu i la d'hivern. I a l'estiu se'n tornaran a veure bastants més. No obstant això... L'aposta forta a llarg termini, encara que a curt termini puguem veure patinets, és la bicicleta. I per tant el que hem de veure, el que hem d'omplir, és, a part de la ciutat de carrils bici, són els carrils bici de bicis. I aquest és el repte que tenim no pel mes que ve, sinó pels propers anys com a ciutat. És la transició que han fet les ciutats més interessants del nord d'Europa i és la que volem parlar. M'encanta, està aquí el discurso d'una entrevista de Ricard Lahoz. Gràcies sí, ja per venir, Xavi. Sí. Molt bé. Tu ets fanses, no? Ets fanses del programa. Una mica. M'has dit que t'has xupat alguna entrevista sencera. Sí, m'ho he xupat a la del Viñuales. Calienta que sales. Calienta que sales, perquè per veure una mica què és el que em podia trobar. Després me vaig... xupar la de l'Elisa Bedrina perquè li tinc molt de pressa i tenia curiositat. Tothom li té molt de pressa, sí, eh? Sí, n'hi tenim, és veritat. Molt una bé. Persona que, I Ricomán, no vas veure la de Ricomán? I la de Ricomán també la vaig veure, i tant. La Ricomán la vaig veure i la de la... Elvira Vidal, que toca el timbal, també la vaig veure. La vaig hòstia, tu també per rodolins o què? I el Didac també vaig veure un tros. Didac Nadal, un gran d'Espanya. Sí. Ei, què et passa amb la Viñuales, Calienta que sales? Què em va semblar? Bueno, em va semblar des del plànol personal interessant. Vull dir, el Rubén Viñuales, Vigo, pels que els coneixem des de fa molts anys, perquè al final som de la mateixa quinta, és una persona propera i és una persona simpàtica, i crec que va transmetre aquesta imatge que ell mateix té, doncs, que la té, que per tant és així. Després, des del punt de vista polític, hi ha una posició que està molt més allunyada. Crec que en alguns aspectes falta fondo polític, i jo crec que des del punt de vista de l'esquerra en falta molt.
Però des del punt de vista personal, és una persona amb qui sempre he tingut una bona relació i que ja vam estudiar junts al Martí Franquès. Ens coneixem... Ah, sí, és que sou, teniu la mateixa edat. De molt abans. Jo sóc 2 anys més gran que ell, 1 o 2 anys més gran que ell, potser un. Però sí, hi ha alguns regidors aquí que som de la mateixa quinta, la Laia Estrada és de 82 com jo, la Beatriz de Ciutadans de la legislatura passada també. Hòstia, Ciutadans no sabem ni qui són els d'aquesta legislatura, imagina't l'anterior. Sí, bueno, és que han anat canviant molts, és que precisament sí, les cosites, van anar marxant, he sigut, fins que han quedat els dos d'ara, que per cert són persones magnífiques, el Sergio i la Lorena, trobo persones, són persones bastant de cara, que no juguen a fer un bloqueig pel bloqueig i que si una cosa els sembla bé, doncs la diuen, i si no els sembla bé, també la diuen, i per tant és una cosa que aplaudeixo i que ha estat molt buscada en aquests últims anys per part de l'oposició. Ja tindrem temps a valorar la gent del ple, ja te preguntaré per Salseo. Clar, Viñuales Calenta que sales, crec, no, està al top 1 de regals que m'han fet, que és un futbolín, a part amb els jugadors que són ricomans i Viñuales, que jo tinc la intenció de fer diferents consellers, o sigui, formar un equip diferent, que no només siguin ricomans i Viñuales. I una botella de Chartres personalitzada. Llavors, ha arribat el moment del regal que m'has portat. Quanta pressió, no? Home, és que ja sé que un patinet no és, a no ser que el tinguis hiperplegat, bueno, així doncs... que, bueno, a veure què m'he traído. És un regal que té, jo crec que té més ideologia que pressupost, i és possible que en fi, el valorem després. Sí, valora't. El valorem després, veuràs que té un cor i que hi posa el vostre nom de golfes. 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 El paper de regal xulíssim. Golfes que... Gasco. Després m'expliques d'on ve això de golfes, que no ho sé. Aquí teníem un bar molt xulo que era el Golfos. Sí, jo anava. I jo també hi anava molt. I l'Arnau, que el veig per allà que diu que sí, també hi anava. I la gent que anàvem al Golfos no anàvem enlloc més que al Golfos. O sigui, en tot cas, anàvem a uns bars previs. I és un regal nostàlgic per la gent de la nostra quinta. Vinga. Un Playmobil. Espero que el preu l'haguem tret, perquè som capaços... No, l'hem tret, no, Jordi? L'heu tret. És un Playmobil, excursió en bicicleta, eh? Sí. Obre'l. Treu... Ah, també està personalitzat, o què? Bueno, està una mica... No arribem a tant. Nosaltres tenim molta feina. Nosaltres... O sigui, això de... És veritat. Vull dir, el pressupost temporal que li podem dedicar al regal és poc, perquè treballem moltíssim. Ho trenco una miqueta per aquí, que no puc. Aquests moments de ràdio són meravellosos. Arnau, jo segueixo desenfocat. El micròfon es veu perfecte, però jo estic desenfocat. Sí, està desenfocat. Ara, ja s'està enfocat. Gràcies. Mira, pensin a casa que... Molt bé. Bé, Uf, complicat, una, no? Ui, sí, això són com els d'esto del Kinder Bueno, que a vegades són supercomplicats. Sí, aquesta mierda m'he comprat el globo. Autènticament humiliat davant dels nens. Clar, és una dona i un nen, i suposo... Ah, és una bici, però amb un carrito. Exacte. Ah, que bonic, eh? Exacte, aquesta bueno, és la idea. Està bé, com a regal. A veure, no és un futbolín ni un xartet, però... A veure, és veritat. Està bé. Pensa que els... La gent s'esperava un patinet, eh? Perquè molta gent m'ha dit, si te'l regala, me'l dones a mi. Jo, sí, home. No, perquè... T'ho prometo, no, eh? No soc massa de patinets, no? Soc de bicicleta. Per això, però haguessis agafat algun d'aquests que està tirat per la ciutat i me'l portes. Són cosins germans, però escolta, muntem-lo, no? Però que el vas... Vale, va. Bueno, em sap greu que l'estic muntant. Tu vés-me preguntant i jo... Vale, jo t'ho vaig preguntant i tu ho vas muntant, eh? Faig veure, ara m'estindré que soc molt manetes i no ho soc gens, eh? Però... He de dir... Puc obrir-ho? Sí, claro, efectivament. He de dir que el Xavi m'ha regalat aquest Playmobil, superbonic, moltes gràcies, Xavi. Però també m'han regalat xutxes, eh? Que això, els del PSC, quan van venir aquí amb tota la gente, aquí, l'assessor de l'esquerra, sí que m'ha portat xutxes. Clar. Moment dolcet. A càrrec del Jordi Murtró, que el tenim Jordi, allà. Jordi, moltíssimes gràcies. Que quedi molt clar que... M'encanta aquest moment de tu muntant un Playmobil, sí, jo menjant no una xutxa. No, m'he venit d'arriba, però no sí, ho sé. Sí, t'has vingut molt amunt, eh? Sí, o sigui, ara l'has de muntar, però bueno. Ja. A veure, jo el vaig preguntant, jo segueixo amb l'entrevista mentre Xavi Puig va muntant un Playmobil, així és, golfes. Sí. T'he presentat com el del carril bici, perquè igual que Ballesteros Dimissió, jo crec que és algú, pues...
molt típic de golfes, vull dir, ja ho mencionem cada dos per tres. Jo, en molts monòlegs, he intentat donar-te consells per utilitzar el carril bici i salvar-ho. De moment, casco. El casco, importantíssim el casco, efectivament, que se li ha caigut. Sí, se li ha caigut. Com ho portes, això del carril bici? Què tal? Quin èxit té el carril bici? Vaig a menjar un corazón de mentres? Sí, jo crec que l'èxit és molt gran i la perspectiva amb la que s'ha de mirar és una perspectiva llarga. No s'ha de mirar amb una perspectiva curta. És a dir, l'èxit gran és donar compliment primer al que era una demanda de la universitat, que era connectar els dos campus, i després atrevir-nos a entrar a lo que és la trama urbana de la ciutat per fer un carril bicicleta. Desafiar l'espai del cotxe i eliminar espai de circulació de cotxes per generar un carril segregat de bicis i patins que els permeti anar segurs. Això no s'havia fet. S'havien fet carrils de diumenge, de passeillo de domingo. Efectivament. Però no carrils per anar cada dia, que és lo desafiant. És a dir, convidar a la ciutat a que, si vol, pugui anar de manera segura de dilluns a dissabte a treballar, a estudiar o on sigui, amb bici o amb patí. Llavors, jo penso que des d'aquest punt de vista és un èxit gran haver aconseguit combinar el primer carril, projecte que venia del govern anterior però que vam assumir com a nostre, que ja l'havíem demanat nosaltres des de l'oposició, i fer-ne molts més. Perquè no està acabat, això no estan connectats, perquè els carrils s'omplin calen dues coses: un, canvien les consciències de la gent, això és una cosa que requereix el seu temps, i per altra banda, que els carrils estiguin connectats, que portin a algun lloc, que de Sant Pere i Sant Pau puguin anar al centre, a la part baixa, a llevant, a ponent, tot això és una xarxa. Ens queden uns pocs quilòmetres de carril bici per fer perquè hi hagi una connexió. Llavors és quan jo crec que hi haurà la màxima sinergia i la gent el farà servir, doncs, per anar a la platja o per anar... És que una cosa, Xavi, com pots tenir tan interioritzat el discurs, eh? És que ets... O perquè ens el creiem. Sí, però clar, ets polític, eh? Home, absolutament. Nosaltres no fem un paper, vull dir, estem aquí... Però qui fa un paper, llavors? No ho sé. Mira, fa un paper qui en tot cas s'aprèn quina mena de discurs ha de dir i l'intenta dir perquè el màrqueting polític del partit li diu que ha de dir-lo. Però nosaltres no estem aquí ni per seguir una moda ni per seguir la doctrina de ningú. Estem aquí perquè som gent honesta d'aquesta ciutat, que veiem que el govern de la ciutat estava completament allunyat de la gent de la ciutat i de les ciutats més capdavanteres, i que volíem que hi hagués un canvi a Tarragona, doncs, perquè el govern reflectís aquesta pulsió dinàmica, creadora, a vegades artística també, de la ciutat, i per no frenar-la. No tenir un govern que fos un búnquer, sinó un govern que, en fi, que els regidors... Qui no té el telèfon dels regidors? El té tothom. Vull dir, nosaltres ens toquem les entitats veïnals i els anem a veure i parlem i tot. Però la mateixa manera que fem això, se n'anem a Dinamarca i mirem com ho fa Copenhagen. És a dir, intentem jugar a aquestes dues vessants, més tecnòcrata i més popular. Una pregunta, Xavi, tu on vius? Al barri, vull dir. Al barri on visc? O la zona on vius? He viscut a tota Tarragona, pràcticament. Però jo vull saber ara on vius. Sí, te'ls diré tots ara, però te'ls diré per ordre. O sigui, jo m'he criat a Sant Pere i Sant Pau fins als 10-11 anys. De Sant Pere i Sant Pau me'n vaig anar a viure, perquè els meus pares es van separar i tal, doncs me'n vaig anar a viure a Pau Casals. Després he vingut a Catalunya, he viscut en diversos llocs, a Joan Miró, i després he estat a la Rambla Nova, en dos punts diferents de la Rambla Nova també tal, en una casa d'uns familiars a Boscos de Tarragona, i ara estic en un aparcament que és el que m'he comprat jo a Cala Romana. I per tant jo estic a Cala Romana vinc, vaig i vinc en bicicleta, sí, aviam, sí. Molt bé. Sí, sí. Cala Romana, molt bé. Era per saber-ho més endavant. Bueno. Apartament molt bonic, amb unes vistes molt xules, antic, reformat. És a dir, però ens estàs convidant a anar o...? Si voleu venir un dia. Podeu... I tant, que podeu venir a menjar un gazpacho un dia i a fer una cervesa. Sí, si us fa gràcia. Gazpacho i cervesa, ho apuntem, això queda gravat, eh? I tant. Xavi, jo, a part, anava a dir, com que crec que tindràs una mica de dificultats per al tema que ve ara, que és entrar una mica més amb el carril bici i tal, i crec que també tens dificultats a muntar aquest Playmobil... Bueno, la bici ja la tinc, eh? Bueno, però, clar... Faré entrar, nosaltres també tenim el nostre propi Xavi Puig, que es diu Xavi Puig amb Pool. Molt bé. Que no sé si has vist la imitació. Sí, sí. M'has dit que bueno, no està malament. Així que endavant. M'ha semblat extraordinària. Bona nit. Home, Xavi, però... Què és aquest abdominal? Bona nit. Què tal, com estàs? Opa, que és nen o nena? Home, una mica de respecte. He vingut amb el cas, que hem vingut amb la bici. De moment et deixo el cas, quan et guanyes la bici ja te la portaré. Molt bé, moltíssimes gràcies. Xavi, com estàs? Bé. He de dir que avui, veus, m'agrada més la camisa del Xavi Puig que la teva, eh? Bueno,
És qüestió de gustos. La teva no te la canvies gaire. La veritat és que no. No, però... la veritat és que... però la vaig rentant, eh? Sí? Cuidado, la vaig rentant de tant en tant. Això de Xavi Puig en pool? Bueno, és un concepte de mobilitat sostenible, d'altres modes de transport més eficients, més sostenibles, menys contaminants. Jo avui, per exemple, com sóc de Cala Romana, que per cert sóc doncs, veí del senyor Ramon... El senyor Ramon, gran amic. Doncs he deixat el vehicle en un aparcament dissuasiu a les afores de la ciutat, he agafat el transport públic, que ara tenim també busos híbrids, després he fet un tram amb el carril bici i una estona a peu. Avui ho ha fet una mica de tot, fantàstic, eh? És el que hem de fer, és que la ciutat, Tarragona, ens ho hem de creure, abans ho dèiem, no és que els polítics ens creiem el discurs, sinó que la ciutat s'ho té que creure, s'ho té que fer seu i s'ho ha d'aplicar, perquè Tarragona és prou transitable, prou pedalable i un altre mode de transport és, doncs, és factible. Jo, em sembla acollonant, ja vull dir, aquest tio té un encant increïble. Ara l'hauràs de fitxar per... És, vull dir, ole, chapó, vull dir, té raó aquest home i, a més, té encant. No sé què li veig, però té... té, no té sé. Cap... Sí, els palets aquests sí. D'aquí dalt, no? Els palets i els no palets, no? Doncs jo... jo vinc a peu ara, eh? Ara que sóc de la part alta vinc a peu, però abans, que era de la Mora... Ah. Cuidado, sempre sóc de la Mora, Mora Independència... clar, havia d'agafar el cotxe. De, perquè depèn de com la, el bus cada hora. I allí de moment el carril bici no arriba, eh? No està llegando. Però arribarà. Perquè, sí, però quan? A ver... doncs probablement l'any vinent, tot i que això depèn d'una altra administració, en aquest cas de l'Estat, però és important saber que aquest govern, un dels grans acords que han negociat per Tarragona és la cessió de carreteres de l'Estat. Uh-huh. Ens les passaran a nosaltres a canvi d'una sèrie d'inversions, una de les quals és l'ampliació del pont del Francolí, que el tenim aquí, perquè la gent pugui anar amb molta més amplitud caminant o en bicicleta, i també el carril de Llevant, que serà també un passeig, és a dir, serà un passeig ciclable, podrem anar caminant o corrent, si volem, fins, no a la Mora, sinó fins a Altafulla, òbviament passant per dins de la Mora, i per tant, és una inversió molt interessant i molt... Molt interessant i molt llarga, sembla, eh? Al final és connectar tota la ciutat de nord a sud i de ponent a llevant. Molt bé, molt bé. Això mateix. O sigui, vosaltres, en realitat, ja dic vosaltres, com a PAC, sí. Ja teniu com la medalleta de el carril bici. A veure, Xavi Puig, almenys aquesta legislatura passarà com el del carril bici. Pot ser, però és una medalla plena d'hòsties, també, eh? Vull dir que... però és una... Però, per tant, no té només aquest component divertit i lúdic de... Mira, una medalleta... No. És a dir, també requereix valor i coratge atrevir-se a tirar endavant aquesta mena d'inversions. Perquè gent més conservadora no ho fa. Fins i tot el govern anterior tenia el projecte i no es va atrevir a tirar-lo endavant. Va desistir de fer-ho. Quan el que creiem és que s'ha de fer és tirar-lo endavant. De fet, el que ha passat després, la crisi, l'emergència climàtica, etc., i el Next Generation, Europa, el que finança és aquesta mena de coses. Per què? Doncs perquè el camí correcte jo crec que era aquest. És clarament un exemple de canvi. L'altre dia el senyor Viñuales deia que som un govern de la inacció. Doncs aquest és un exemple de que hem fet les coses com s'havien de fer, un carril bici que ells havien proclamat fins a la sacietat i que nosaltres hem implantat. Ara el que falta és que la gent doncs s'ho cregui, l'utilitzi, perquè està molt mal acostumada i la gent vol anar a comprar fins i tot el pa en vehicle. Home, hi ha un canvi d'hàbits que sí que l'hauríem de fer. És a dir, el cotxe està bé per aquelles persones que no tenen altra alternativa, que són unes quantes, és a dir, problemes de mobilitat, vas amb tota la família... Gent... Bueno, els pares i mares que no volen moure el cul per anar a buscar els seus fills... Al cole. Sí. Per exemple... A veure, és que quants pares i mares del Sant Pau viuen tan lluny com per tenir que col·lapsar tota aquella avinguda que van als Guàrdia Urbana, que, bueno, almenys ho tenen una justificació per treballar. Me voy a callar, porque... Hi ha tota una part d'aquests pares i mares que hem de posar-los-ho fàcil perquè facin un canvi d'hàbit i facin servir el transport públic o altres modes de moure's. Molt més pedagògics i educatius per a la canalla. Però hi ha un altre component, que és que la ciutat configurada com la tenim tan dispersa amb les carències urbanístiques històriques que hi ha hagut, ens requereixen de fer inversions importants a nivell de transport públic per oferir aquestes alternatives a aquestes mares i pares. I, per tant, hem de treballar amb aquest canvi de consciència i alhora aquest canvi d'infraestructura. És que és la primera vegada que Xavi Puig 1 acaba parlant més que Xavi Puig 2 perquè normalment... és insuperable. Ah, sí? No, ho fem els dos. Serem més sintètics. Una cosa, i així per comentar ràpidament, qui us diu de la Imperial, què tal, ho porteu bé vosaltres? Bueno, això precisament va ser una forma de desvirtuar que haguéssim implantat el carril bus, va ser una veu
cop polèmica, com tantes, i bueno, hem d'aclarir, i ja ho recordem, doncs, que aquella família doncs, havia acabat la llicència i el que fèiem és donar-li l'oportunitat de presentar-se al concurs com qualsevol altre en un altre punt. Efectivament. Mira, veus? Res més a dir. Està content de venir avui al programa? Sí, però ja ho he dit abans, que feia temps que esperàvem vindre. Podríem haver sigut dels primers perquè ha portat a molta així... gent que ha fet molt menys. Sí, és veritat. A veure, per exemple, què ha fet... no, és conya, és conya. Ah, sí, sí, ara ho dius, claro. Què ha fet, què? No, no, uf. Anem a dir algú no, així, no, el Mira Vidal, no, no. Vinga. Toca el timbal, toca el timbal. I toca el timbal, fica plantes. No, el Mira Vidal ha portat un somriure xulo a l'Ajuntament. No, sí, el somriure està molt bé, vaja. Sí. La platja de gossos també està molt bé, ja l'estic esperant. Vale, com valoraríeu la vostra tasca, la vostra feina per la ciutat? Com a... Jo la seva i la meva o...? Sí, podeu fer, us ho podeu combinar, com vulgueu. Bueno, la cosa està que recau en dos eixos. Dos eixos, el principal, el primer és que doncs, hem heredat un govern amb deutes que no ens han permès tirar endavant projectes i idees com ens hagués agradat. I el segon, que la meva àrea doncs, no és fàcil, és un, no, és unes coses, no són uns projectes que es puguin fer d'avui per demà i per tant no tenen visibilitat a curt plaç. I un exemple és, per exemple, Illa Corsini. Quan vam arribar al govern, el projecte no estava ni redactat. Per posar un exemple. Alguna cosa a afegir, Xavi Puigú? No, em sembla una resposta impecable. La valoració l'ha de fer la ciutadania. Jo no li posaria nota ni tal. Ara, la valoració, des del punt de vista subjectiu, jo crec que hi ha molt de treball, molt d'esforç. No és el mateix governar per seguir fent allò que es feia que governar per començar a canviar totes les coses que no funcionaven, i eren moltes. I jo crec que en totes les àrees ens hem atrevit a marcar un rumb de canvi en general cap a la cohesió i la sostenibilitat, però en cada àrea en particular són molts canvis. Per exemple, en urbanisme, estàvem en una ciutat que anava a urbanitzar la Budellera i que tenia intencions d'urbanitzar terres cavades, i que anava amb la línia que s'ha de créixer cap als boscos de Llevant i no cap allà on ens coseix i ens uneix amb l'altra ciutat que teníem entre el centre i Ponent, aquesta altra ciutat en un mirall a través d'un riu que li diem frontera i que ha de ser un pont. Doncs jo crec que aquí hem aturat això i hem capgirat el debat, i tot i que el debat és obert, l'hem reenfocat. Doncs com aquesta tenim... O, per exemple, teníem un govern que feia grans projectes, no en plural, sinó més aviat en singular, un gran projecte als Jocs, o el Tarragona Smart City, més antigament, que Tabacalera. O Tabacalera, amb el Jardí Vertical com a símbol d'un gran fracàs. Projectes faraònics que estan fets més per fanfarronejar que per servir a la ciutadania ni als barris, etc. I el que hem fet ara és una explosió de microprojectes en tots els barris de la ciutat, que el que pretenen és dir, bueno, potser no farem el gran projecte de la història del no sé què, però t'arreglarem la placeta que tens a prop de casa. I anem per aquesta línia. Aquest any veurem un munt d'inauguracions que són fruit de molt d'esforç i que vol dir que no apostem pel fum, sinó que apostem pels barris de la ciutat. Això que dius d'inauguracions, i ara que també està el Jordi per aquí fora, a veure, si us heu de fer unes fotos, sisplau, perquè l'altre dia vaig veure una foto de Jordi Fortuny i Pau Ricomán estaran inaugurant o presentant els nous vehicles als autobusos de l'MT, els dos amb un metre de distància, així. Una cosa, però... Sí, som... Ara que us venen moltes inauguracions, intenteu, no sé, fer alguna classe... Sí, vosaltres que sempre esteu, no?, fent fotos, que presentem allò, roda de premsa. Una miqueta, no sé, d'ajuda. Una mica més de gràcia... Sí, no sé. A la coreografia, no? Sembla que... Sembla Photoshop que estiguessin els dos així, ficats... Sí. Podien haver preparat un ball, per exemple, i no van fer res, perquè són una mica sossos. Puc traslladar la teva proposta? Són una mica sossos, molt bé, això ja m'avança. Recomano Soso. Fortuny, Gru, mi villano favorito, és el meu favorit, jo li he dit, és que és veritat, és el meu favorit, és que és Gru, és el meu favorit. Però perdona, és Gru. Gru. Gru, què és? Mi villano favorito. Ah, i això què és? Com que no saps què és? Gru, mi villano favorito, és una pel·li. Un personatge. Ah, sí? Sí, és una pel·li de dibuixos. Ah, vale. Ah, o sigui, t'has rigut, però no saps què és Gru. No, sí, no havia rigut del qualificatiu del Fortuny, sinó de l'escena dels dos. Ah, vale, te l'estaves imaginant. Sí, vale. Sí, sí. Xavi Puig, dos. Home, la foto que ens van fer fa uns anys fent petons amb els regidors també, déu-n'hi-do. Hòstia, sí, que et vas fer un petó amb Viñuales, no? Sí. Salienta que sales. Sí, sí. I què tal? Bueno, si analitzeu una mica la imatge de la fotografia, veureu que un dels dos va disfrutar més que l'altre, o que, en tot cas, l'altre estava una mica tens. Però fa bons petons o no? O sigui...
Com ho qualificaries, els batons de Viñuales? Home, sí, va ser bastant encisador. Sí. Jo crec que amb el segon m'hagués deixat anar més. Estava nerviós, era la meva primera vegada. I... Però sense llengua, no va ser? Va ser sense llengua... Sí, va ser sense llengua. Vale. Va ser sense llengua. No vaig donar opció a que arribés a aquest moment. Però bueno, era un petó més missatge polític que no pas... Un picó. Sí. I ara repetiria... Però heu vist la imatge? Perquè, sí, realment, sí, la van ficar aquí, no dic, sé quan. Tios, sí, sí. Se'n veu molt poc suelto. O sigui, molt tens. Havien d'haver fet algun altre toma. I repetiries aquesta imatge? Repetiria aquesta imatge? No tindria cap problema en repetir-la. Molt bé. Doncs sí, sí. Pues després truquem a Viñuales i quedem un dia perquè... per imprimir-me el pòster. T'imagines que entre Viñuales? No. El que he de dir, no voldria digue. Tallar la màgia, sí, però se m'ha acabat la cervesa. Sisplau, si algú li pot portar una cervesa que està a la nevera... Atenció, això és un punt positiu, Xavi, perquè tu he dit abans, hi ha molts convidats o convidades que o no volen cervesa o no se l'acaben. Ell va per la segona, està molt bé. Com a advec, és una característica que jo m'agradaria tenir com el meu alcalde. D'això ja parlarem. Ja et dic que jo veig al Golfos, molt. Veus? És que ja... Tu anaves al Golfos o no? Sí, també. Clar, clar, no? Xavi Puigdós, així ja per anar acabant. Llavors, la imatge que vostè s'imagina, m'encanta que els dos de cada persona que ve li parlo de vostè. La imatge que vostè s'imagina a la ciutat és sense cotxes. Ah, sí, que entre el azafato... A ver, tampoc un gare protagonismo... Ja està. Aviam, els cotxes mínims, que ara ho dèiem, no? Els justos i necessaris, però hem de pensar, precisament, com dèiem, doncs una ciutat més per les persones que pels cotxes. Però això és un canvi de mentalitat que costa molt i, de fet, a la mínima que fem un canvi, la gent ja s'esbarata. I a les xarxes socials tinc tot un exèrcit de haters i de... Home, sí, amb això dels arbres, molt malament, pobres arbres, eh? Estaven, ja ho vam dir. La vida útil, com és això de la vida útil? La seva vida útil. Afortunadament, amb els arbres surten molt més debat que no pas amb els cotxes. Amb els cotxes, amb tot el respecte, eh? Són l'antic règim, són quatre. Són quatre i són bastant sempre els mateixos, excepte aquells que potser estan a la sou d'algú per anar fotent per titanya. No em preocupa excessivament. I amb el tema dels arbres, no porto jo la competència de parcs i jardins, però he de dir que si abans no passava que quan es remodelava un carrer es renovava l'arbrat, era perquè no es remodelaven carrers. Per això no tenim l'experiència durant els anteriors 12 anys. Però nosaltres hem de remodelar uns quants carrers. Allò de carreteres en carrers, carrers en placetes. Aquesta és la idea d'anar fent conversions urbanes. I quan toquem el tema de l'arbrat, en moltes ocasions, són arbres vells que hauran de ser renovats, hauran de canviar-se al cap de 3, 4, 5, 6 anys, perquè són grans, perquè per dintre moltes vegades estan buits, perquè poden caure, perquè les arrels generen inaccessibilitats a vorera, etc. I estan perfectament intrincades amb el cablejat i amb tots els subministraments. No els pots transplantar. Només queda una, que és agafar i renovar tot l'arbrat. L'arbrat urbà s'ha de fer pedagogia, però s'ha d'explicar, perquè no ho fem per decisió política. Els polítics, un polític no diu, mira, anem a carregar-nos els arbres d'aquest carrer, del carrer Mallorca, i perquè et muntes un pollo. No, no ho fas. Qui t'ho demana és l'enginyer agrònom o el forestal o el tècnic de parcs i jardins en concret, que et diu, escolta'm, aquests arbres els hauríem de substituir per arbres més adequats per aquest carrer, de tipus mediterrani o del tipus... Però pensa, Xavi, que amb això hem descobert que el PSC és un gran amant de les plantes i els arbres, que no ho sabíem. I els quioscos, bueno, els quioscos, gran amant... Però, novament, és una tàctica per desvirtuar el que allí s'ha fet, que és la peatonalització d'un carrer cèntric, com el carrer Canyelles, i que ho hem de continuar fent. Farem també Orosi algun dia, però farem Orosi també. Algun dia, ja veremos cuándo, però vale. Orosi ara entrarà aquesta setmana a contractació... i per tant serà... M'encanta el moment, eh? Sí, que... Orosi, o sigui, Orosi el farem al segon semestre d'aquest any. Aquest és el moment en què farem Orosi, que al final el que li importa a la gent és quan es farà. Exactament. Aquest. Per cert, també hem fet un parc inclusiu. Inclusius, hem tret una torre elèctrica al passeig Torroja, que era històric. Tota la vida, els iaios la veien quan era petit, eh? No la va treure ningú, aquella torre. La torre elèctrica, això, veus, això, molt bé. Perquè jo passo molt per allí i s'agraeix. I traurem el mamotreto de miracle. Sí, bueno, sí. Això ja veurem. No, no, sí, jo sí, veo. Sí. No, el traurem, el traurem. I què ficareu? Bueno, mira, que ha dit? Escolteu. Antigament hi havia una fira. Una fira? Bueno, la fira hi era per Setmana Santa, no la teníem tot l'any, però sí que hi havia espai com perquè hi hagués una fira a la Mar de Xura. T'imagines ara que entra Didac Nadal per parlar de la fira?
No, per tant, el que hi posarem al detall ja s'explicarà al seu moment, però sí que la idea és treure el ciment i generar zona verda, zona natural, zona... O sigui que Elvira Vidal té feina, no?, abans d'acabar la legislatura. Sí, l'Elvira Vidal té feina, l'Eva Miguel, que és la que ho ha estat portant des de Medi Ambient, té feina, nosaltres que des de Territori som els que fem el desmuntatge del mamotret, tots tenim feina aquí. L'alcalde té feina perquè és el tema que... El PSC, la Bego Floria, al final la bloquejaran de Twitter. La feina que té en criticar tot el que feu... La Bego... anava a dir col·lapsarà, sinó que hauria d'haver col·lapsat ja, amb tots els respectes, de tantes coses com amb tots els respectes hem anat fent, i ella posant que això havia sigut una idea seva, que sí, això anaven bueno, a fer ells, però, bueno, tot ho anaven a fer ara. És una grande del PSC. Sí, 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 és una grande, no? I a més penso que ha fet una feina política remarcable, portant la veu d'aquell govern i trencant-se la cara en moments molt difícils, i a més que li reconeixem unes virtuts polítiques dialèctiques i quasi que psicològiques i quasi que psicopàtiques també, però que els hi reconeixem com a virtuts polítiques d'una dona molt potent des d'aquest punt de vista. Sí, veig, no sé si té algú preparat perquè ja... No, he de marxar ja perquè... Sí, anava a acomiadar a Xavi Puigdós. Oh. El casco me'l quedo? Si vol, queda sal. Però ens fem la foto abans ja sí, que no sabem posar. Amb Vinyuales, sí, sí. Expliqui'ns com hem de posar. Ens fem, la foto així en directe, sí, això és així, un moment. Vaig a veure, mi culo. A veure. Que diu que som molt serios. Qui? No. Ah, tu i jo? Va, què hem de fer, doncs? Ai, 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 amigos. Molt bé. Bé, doncs marxo i deixo això. Ah, per la gent, per la gent que ens està escoltant, que s'han fet una foto i així amb el... Ok. Mira, sempre porto un metro, Ah, un metro, molt bé. Per si tenim que medir el carril bus o alguna cosa, us el deixo aquí perquè em sembla que després... Ah, potser sí que necessitem, deixi-la aquí. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Xavi, gràcies. Si se'n va sense el casco, potser el multen, Li és igual. No, la bicicleta pot anar, si va en bicicleta... Ah, no, ell ve en patinet. Patinet, no? Està obligat a portar casc. Pues, atentos. Vale, tema pàrquing. Sí. Xavi, és a dir, jo te vull exposar una problemàtica, una reivindicació, que m'ho ha dit molta gent. És a dir, jo ara visc a la part alta, vale? Visca. Jo tinc cotxe, perquè clar, encara l'estic pagant, i tinc cotxe, i vull utilitzar el cotxe, ja que el pago. Vale. No. On aparco? A la part alta? Pregunto. És a dir, jo entenc que volem fer la ciutat més sostenible, però la gent de la part alta també, hi ha gent que té cotxe bastant, llavors. Jo tinc cotxe i a més m'agrada molt. És que clar, el problema dels pàrquings, que no costin 3 euros 2 hores, és també un problemeta, Sí, ho entenc, però hem de... És cert, però el problema de que falten llocs per aparcar no és un problema nou, i és un problema creixent, i és un problema extès a totes les ciutats, i ho és per definició. Les ciutats no tenen mai prou espai públic per albergar tots els cotxes. Ja, però és que clar, m'has tret llocs de pàrquing per ficar pàrquings de patinets que no hi ha patinets. Bueno, o sigui, tu saps la ràbia que em fa quan vaig a aparcar i dic, hi ha un hueco? No, és un puto pàrquing de patinets. Sí, però has de pensar una cosa, a l'espai on hi cap un cotxe t'hi poden cabre 10 o 12 bicis i patins. Ja, però és que no hi ha... És un sol cotxe el que se sacrifica a canvi d'unes alternatives que han d'omplir-se, no ara, sinó en els propers anys. Per tant, la bateria d'aparcaments que hem generat és pel futur. Llavors, que tu tens un problema per aparcar, el tens tu i el tenen molts barris, no només la part alta, però la part alta el té. En el cas concret que tu em preguntes de la part alta, jo et diria que precisament estem treballant en un aparcament important, gran, a l'entorn de Torroja, perquè a tocar de la part alta hi hagi un gran aparcament bé de preu perquè sigui fàcil i possible aparcar. Més enllà d'altres alternatives que estem estudiant per la part alta. Però que tenen més a veure amb que pugui haver-hi la circulació mínima necessària per un barri dins del barri, però amb les places d'aparcament, etc., més aviat, si pot ser, tant a fora del barri com sigui possible, perquè la línia des d'aquesta, abans ell ha dit peatonalitzar, més que peatonalitzar, peonitzar. La de peonitzar carrers i espais, la part alta des d'aquest punt de vista és com una gran illa històrica que guanya molta més qualitat de vida si generem espai pels vianants. Però tu has de tenir espai per poder aparcar el cotxe i ho has de poder fer a un preu assumible. Dit això, aquest costum que tenim de que aparcar en una ciutat ha de ser barat o necessàriament és molt discutible, perquè ocupa molt d'espai públic. Com diu el Rafa López Manuel, al final... Però una cosa, quantes zones blanques hi ha a Tarragona?
Molt poquetes, ara mateix hi ha que, poquetes a les zones, precisament, bàsicament a barris, on no hi ha aquesta pressió de demanda de vehicles i on potser l'espai és més generós. Al centre hi ha poca cosa. D'aquí la importància dels aparcaments dissuasius. Generar aparcaments per centenars, bé de preu, a tocar del centre, perquè puguem deixar-lo allí i, com deia el company, anar caminant o anar amb transport públic o amb bicicleta cap al centre. Bueno, jo això t'ho aniré recordant, eh? Ja, ja. Vale, no passa res. Vale. Perquè, clar, o sigui, una altra cosa no, però a fotre les multes es dona molta pressa, eh? O sigui, ja pots estar 10 minuts que et passes del tíquet, que vinga, multita pa ti. Oh. Però no passa res. Som anem a canviar de tema i anem a parlar de lideratge a Esquerra Republicana. Oh. Jo abans t'ho deia, fora de micros, abans d'entrar, que, bueno, és Vox Populis, que el lideratge d'Esquerra, molta gent la veu en tu. Perquè Ricomán, si algú podem destacar que sigui comú, que la gent em diu, no?, dels convidats i convidades, és que li falta aquesta empenta, aquest lideratge. Tu te'n diu que és superbona persona i tot el que tu vulguis. I quan he preguntat a vegades, hòstia, amb qui ho veus, no?, aquesta empenta, em diuen Xavi Puig. Jo crec tu que... no et veus com a alcalde, Xavi? No, jo crec que sí, s'està confonent una qüestió que és la comunicació. És a dir, jo a l'hora de comunicar sóc enfàtic, sóc contundent, sóc clar, i moltes vegades la gent pensa que el lideratge és això, però el lideratge són moltes coses més. Aquest pot ser un component important del lideratge, però n'hi ha moltes altres, i les altres són també molt importants. Jo lidero els meus equips, a territori, a mobilitat, etc. Però tinc un líder, i el meu líder és el meu alcalde, l'alcalde Ricomà és el meu líder, i a més és un líder al qual estic molt agraït per donar-me l'oportunitat de formar part del seu equip i del seu projecte. O sigui, alcalde no el veurem. Jo crec que no, però... Ah, m'encanta, jo crec que no, però... Però, bueno. Però hi ha una cosa més interessant. Jo estic amb l'alcalde, és a dir, jo estic amb un equip, que és l'equip de l'alcalde, a més estic allí, se m'escolta, per tant, puc participar a la construcció d'un projecte, l'oportunitat de formar part d'aquest equip que va treure Ballesteros i que va treure tota una dinàmica... Ballesteros dimissió, tu sí ho has cridat, no? Ballesteros dimissió. Ballesteros dimissió, jo com a portaveu potser no us podrien que contesti que sí que ho he cridat. Però per que tant, no Ricomán em va dir que sí, bueno, es va riure. Ell què va dir, que sí? Bueno, es va riure i em va jo, dir no sí, contestaré. Perdó. A veure, això és un sí. Si no passa res. Ah, sí? Doncs... Sí, és que... No, ho has però... cridat, si no passa res, si tothom ho ha cridat. En tot cas ho he sentit, i com ho he sentit? Però vale, ja saps que per la noche tots els gatos són pardos i per festes majors... Això dic jo, això dic jo, si era un càntic popular. Era l'Amparito i Ballesteros dimissió. Ah, exacte, però en qualsevol cas. Jo crec que el lideratge no és mostrar-se molt contundent o ser molt guapet i tal. És molt dir, guapet, això és per Viñuales? No, és a dir, o no és el que a mi m'interessa d'un lideratge. A mi el que m'interessa d'un lideratge és... Estimes la ciutat? Coneixes la ciutat? Camines la ciutat? La sents? La penses? No és el mateix dir que s'ha de fer això o s'ha de fer allò perquè algú t'ha dit que s'ha de fer, que arribant a aquesta conclusió després de parlar amb la més gent que més en sap, que són els veïns i després els experts. I jo el que valoro d'un lideratge és que sàpiga generar un equip, un equip potent. Hi ha maneres molt complexades de fer això. Una manera complexa de fer això és intentar generar-te gent que no et pugui fer ombra en res per ser tu l'important. Aquesta és una manera molt dèbil de fer lideratge i molt extensa. A mi m'agrada molt, entre altres coses, que l'alcalde Ricomà intenti agafar a persones, per gent normal i corrent, vull dir gent del carrer, però gent potent, cada un amb el seu àmbit, que cada un pot aportar les seves coses i que el capità de l'equip és ell, i ja està. I llavors, qui ens ha convocat tots en altres amb aquest projecte, qui ha definit els objectius d'aquest projecte, qui ha format l'equip, és l'alcalde. I l'alcalde és el que ha agafat, i amb tots els respectes, però ha derrotat democràticament a Ballesteros i ha canviat el règim de la ciutat, un règim obert a la gent i amb un canvi total. I per tant, jo penso que màrquetings a banda, és un alcalde històric, l'alcalde Ricomà. Cuideu que allí vau tenir l'ajuda de Carla Aguilar, eh? Clar, que hem tingut l'ajuda... Que ja parlarem. Jo diria que més que l'ajuda de la Carla Aguilar, que també, sí, bueno, jo crec que hem tingut la confluència entre diversos espais polítics de l'esquerra. I per tant, el paper dels comuns va ser decisiu, com ho va ser la CUP, Junts i, òbviament, d'Esquerra Republicana en aquella investidura que ho va canviar tot, clar. Uf, m'has dit partit d'Esquerra, m'has dit Junts... Això no m'ha gustat. Però una cosa... Però, no, però sí, però no us penseu, vull dir...
Bueno, si són tots independents. Vull dir, sí, sí. Ells són independents. Sí, ja ves tu. Xavi, i Viñuales calienta que sales, que ja és oficial alcaldable del PSC, veus que pot ser un bon contrincant? O sigui, teniu... No por, no? Però, hòstia... Por, heu d'entendre que no tenim por de res. Respecte en tenim per tot, eh? Però por no en tenim. Perquè al final... ostres, qui està tirant endavant aquest canvi a la ciutat són nosaltres i sincerament, vull dir, hem treballat molt per arribar aquí i per tant ens sentim legitimats. Hem estat 4 anys a l'oposició veient com es feien de malament les coses i sense que se'ns fes cas en res i de cop i volta hem generat unes circumstàncies que ens han permès un canvi important. Per tant, i per altra banda, no deixa de ser un candidat, clar, com... Des del nostre punt de vista, que sigui un candidat poc escurat a l'esquerra i més escurat a la dreta i lluny del catalanisme, és una mala notícia política, perquè ho és, però no és una cosa que ens preocupi des del punt de vista electoral, precisament. No, crec que se m'entén prou bé. Per tant, por del candidat? No, clar que no tenim. Ara, una cosa sí, aplaudim, agraïm i creiem que fa falta, i a més pensem que l'honora. Cal una actitud constructiva i positiva. Si una cosa creuen que no la fem bé, que ens la diguin, o que ens critiquin, que és la seva feina, clar que sí, que contraproposin alternatives també és la seva feina, i clar que sí, però si una cosa creuen que la fem bé, que la reconeguin amb la boca petita ni que sigui, però en qualsevol cas, molt important, es digui el que es digui i es faci l'escenificació que es faci a l'hora de votar, si us plau que pensin en Tarragona, a l'hora de votar coses que depenen dels recursos de la ciutadania. I aquest canvi d'actitud en el discurs, nosaltres des d'aquest punt de vista l'agraïm i doncs pensem que si juguem amb intel·ligència la ciutat hi surt guanyant. Que polític ets, eh? Oh. M'encanta. Vale, pues ja anem a fer els jueguecitos que tinc preparats, que com has vist algun programa, alguns ja sabràs com van. El primer és molt fàcil. Una pregunta, et dono opcions i me l'elegeixes la que creus que és més adequada o la que tu penses. Vale. Val? La primera és, amb qui governaries? Opció A, Carla Aguilar. Opció B, Elisa Bedrina. Opció C, Viñuales Calienta Quesales. Carla Aguilar, claríssimament. Molt bé. Ara ja és tarde. Ara ja no quiere. Vale. Mai és tard, no? Mai no és tard. Qui és el més cachondo de l'Ajuntament? Didac Nadal, Jordi Fortuny o Pau Ricomà? Hòstia. T'he agafat a tres que tenen una pinta de cachondos? Sí, ho són molt, eh? Tots tres. El Didac Nadal té un humor molt sorneguer, que a mi particularment m'agrada bastant, molt irreverent i a més és molt àgil, té uns reflexes molt ràpids, molt ràpids i per tant fins i tot l'admiro perquè crec que el cervell li funciona ràpid a l'hora de fotre la conya oportuna i per tant és d'aquestes persones amb qui en determinat context ho pots passar molt bé tenint-lo a la vora. El Jordi Fortuny té una conya més densa, ell és més dens, és una persona amb un coco molt prominent, molt important, i té una conya que vol temps, però és la persona amb qui més hores, amb diferència, he passat fent dinars i parlant de la ciutat i aprenent-ne, i sempre amb humor. I després l'alcalde Ricomà, jo crec que és una persona d'un humor molt britànic, molt intel·ligent i... Però no m'estàs elegint, eh? I que hòstia, és que si te n'hagués de... Home, què vols que et triï? Home, clar. Quina és la pregunta amb exactitud, doncs? Aviam. Qui és el més cachondo? El més cachondo? Jo crec que és el Pau. Jo crec que és el Pau. El que passa és que... Sí, l'alcalde és el més cachondo. No, vale, si vosaltres ho dieu... El passa és que els altres dos també ho són molt. Però l'alcalde és el més cachondo, el que passa és que la gent això no ho sap massa. És una faceta molt de curta distància i de certa confiança. Però quan es donen aquests ingredients, és divertit. És francament divertit. Amb qui et portes millor? No? Amb qui tens més bona connexió? Inés Soler, Elvira Vidal o Herman Pinedo? Joder... Amb la Inés Soler, abans que dèiem, vam estudiar junts al col·le, també, i som de la mateixa quinta. Amb l'Elvira i Vidal hi tinc molt bona relació. I amb l'Herman també, joder, tinc molt bona relació amb els tres, no te'n tiraré cap. A veure, és un joc. Ja. Xavi, va, home. Vale, vols que te'n triï un? Home, clar. Doncs te triaré... Va, te trio l'Herman. Herman. Que amigui sois, eh? Vale, si haguessis de fer una festa, a qui convidaries? Aquí he tornat a ficar-me en Pinedo, però... Sandra Ramos Vamos o Lorena de la Fuente? Que jo t'anava a dir, hòstia, si vols t'explico qui és Lorena de la Fuente.
La... Ho saps, no? Sí, clar. Ah, va, és que igual la gent no ho sap, no sé. No, bueno, és la de Ciutadans. Ciutadans encara existeix aquí a Tarragona. A veure, una festa... Qui? Però qui he de triar? La Lorena? Entre Sandra Ramos i Lorena de la Fuente, perquè Herman Pinedo t'ho fico molt fàcil. Ah, si me fiques l'Herman, te trio l'Herman i llavors el d'abans te trio l'Elvira. Podem fer així? Sí, em sembla bé. Va, a la d'abans te trio l'Elvira. Ei, ei, em sembla bé. Jo li he dit que sí, ei, sí, em sembla bé. Però Sandra Ramos, vamos, és cachonda també per fer una festa, no? Sí, sí. Sí? És cachonda, sí. El que passa és que és cachonda i m'ho passaria bé. Jo crec que és una persona també amb la que fora de l'activitat política hi ha una bona relació i t'ho pots passar bé. Ara, la Lorena segurament és d'aquestes persones que parla menys. La Sandra parla molt, és molt expansiva i tal. I a mi aquestes persones que no diuen tant el que pensen, m'interessa encara més saber què en pensen. Per tant, depèn de com, de si això és anar a fer un parell de birres i parlar, doncs potser la Lorena, i em semblaria segurament menys escoltat allò que m'explicaria que la Sandra, que com que és més expansiva, i jo també ja ens tenim més escoltats. Mm-hmm. Vale, amb qui, a qui portaries a un patinet? Imagina't que es pogués anar dos amb un patinet. Que no es pot. Que no es pot, per això fiquem imaginació sí, una sí, miqueta. Jordi Fortuny, Mari López o Berni Álvarez? Clar, aquí tens complicacions amb els tres. Perquè Jordi Fortuny, potser, pel pes. Uh-huh. Berni Álvarez, una mica l'altura... Sí. I Mari López, què passa si és d'espantina? No, jo portaria la Mari López perquè... És amb aquest, no sé, perquè com que és la d'esports... Clar, però la d'esports igual, ell estava sent forma. Seria més fàcil de coordinar-se, però... Jo portaria la Mari, però no tindria cap inconvenient en portar el Berni al Fortuny, cap ni un, amb el ben entès que no es pot. Que no es pot, no es pot. Vale. Ara anem amb un altre joc, que és el ja com típic de golfes, que és ordenar aquests conceptes segons la teva prioritat. Vale? És menjar, dormir, sexe o anar amb bici. Menjar, dormir, sexe o anar amb bici. Molt bé. Ho has d'ordenar, eh? A veure, això també ens serveix per a veure l'apetito sexual que teniu. Sí. El PSC, de moment, tenen bastant, eh? Perquè el sexe sempre sí. Està com el top one. Sí, menjar, dormir, sexe i anar amb bici. Jo crec que posaria... Bé, en primer lloc, desconfiaria de qualsevol persona que es pretengui alcalde, sigui tio i digui que prefereix anar a tocar ferro que fer un clau. No em generaria massa confiança. Per tant... En primer lloc, posaríem el sexe. Mm-hmm. Molt a prop, tocant, eh? Tocant. Posaria el menjar. Per mi la gastronomia és un món fascinant. M'agrada però moltíssim. Però també es menja molt amb el sexe, eh? Sí, també... No, perdó, ja està. Es menja molt, però... Ja està. Carai. Cuidado. Està bé. El tema de la gastronomia el posaria molt en segon lloc. I després posaria... anar amb bici i dormir. Sí, home, bici això produeix... de bici m'ho has ficat per quedar bé, eh? Sí, no, anar amb bici, jo crec, anar amb bici produeix plaer. Jo ho dic en sèrio, eh? Quan la gent pensa en la bicicleta, normalment, és fàcil pensar en la primera vegada que t'aguantaves amb les dues rodetes i sense una roda accessòria, i qui t'acompanyava quan estaves fent això, i els records que venen són records més vinculats a la felicitat. Jo crec que és un mitjà de transport bastant vinculat. A tu qui t'acompanyava? El meu pare. Molt bé. I llavors és un record vinculat a la felicitat, però és igual, pot ser el teu iaio, pot ser qui sigui, o pot ser ta mare. Una persona desconeguda. O ton germà, exacte. Però penso que té aquest component vinculat a la felicitat molt allunyat del que té un cotxe, on te separes físicament del món, com ens explica en Rafa López Monné, i et tornes com distant i no, el que passa bueno, fora però amb tu... Però les escenes del cotxe de com no callis, paro el cotxe i baixes, eh? Oh. A mi m'ho ha fet, mon pare. Sí, sí. No, I em va baixar, no m'ha abandonat, però com no callis... paro i baixes. Si haguéssiu anat amb un tàndem, segurament això no us hagués passat. Vale, ara vinga, que seguim per anar acabant. Test personal. Et faig preguntes ràpides i m'ho contestes, vale? Sí. Còctel o cubata preferit? El gin tònic. Molt bé, ets dels meus. Postura sexual preferida? Hòstia. La bicicleta, no? La bicicleta. O el patinete. Pinsa birman, el patinete. La bicicleta, molt bé. Plat preferit? La bicicleta existeix? Ho deixem en misteri o... Val, sí, jo crec que sí. No sé si, si té aquest nom. Existeix o te l'he colat? Bé, no, jo crec que sí. Ara després m'ho miraré. Sí, vale. Sí. Uf. Quin plat preferit has dit? Sí. Hòstia, molts. Plat preferit. Digue'm un. Dels que més t'agraden.
els macarons de la meva iaia. Molt bé. Jove de Tarragona o xiquets de Tarragona? Hòstia. Bueno, el meu tiet va ser fundador de la Jove. De la Jove, no passa res, no cal que digui res. Direm la Jove per a ti. De la Jove. Arnau, una cosa, no té el micro una mica separat? Ah, no se'm sent? Sí, no? Però Arnau, perdona, jo quan m'ha vingut... És que no pares de moure't, sí, efectivament. Però surto... No, m'està dient que no pares de moure't. Però Arnau, escolta una cosa, jo si em poso... Ara. Vale. Ara ell t'ho canvia, però bueno, ara ell t'ho perdona tot perquè sí que ets de la Jove. Vale. Digue'm una pel·li o sèrie, l'última que has vist o que em recomanis. Em costa molt mirar pel·lícules ara mateix perquè se'n fan massa llargues, he entrat en una dimensió diferent i ja sembla... I sèries, doncs, Succession, estem esperant la següent temporada i em sembla una sèrie bastant bona, malgrat Game of Thrones em va semblar increïble. I no ho sé, i... Staircase també és una sèrie que estem seguint ara d'un cas aquí una mica raro i tal. M'apuntaré. Però Succession sí. És bona. Nàstic o CBT? I Juego de Tronos, l'has vist o no? No. Mira-te-la. No, Mira-te-la. Ja la miraré. És que quan molta gent veu una cosa i són molt pesats, és com ja, que ja no vull. És com una fantasia feta a partir de la guerra de les roses a Anglaterra entre la família dels Lancaster i els sí, no, York. Sí, la trama me la sé, però algun dia ja la veuré. Vale. Nàstic o CBT? Nàstic o CBT? Et diré que Nàstic perquè jo sóc més futbolero i perquè hi vaig jugar. Molt bé. Platja preferida de Tarragona? La Roca Plana. Molt bé. Patinet o bicicleta? Que ja me l'has contestat. Bicicleta. Vaja. Val, i ja, ara sí, per acabar, com tu ets un fan des del programa i ara que ja estem acabant la temporada, vale? Que jo també li vaig fer a Viñuales Calienta Quesales, jo et vaig dient als consellers o conselleres que han passat per golfes i dius un adjectiu o valoració de cadascun, vale? Vale. Pinedo, el transfuga reggaetonero. Bon tio. Ricoman. Bon alcalde. Parèntesis, recomanes Soso, que tu abans m'has dit i no passa res. No. El que t'he dit és que tenia un sentit de l'humor extraordinari. No, però abans també m'has dit alguna cosa d'això, que no passa res. Si és no, que... en posada en escena, sí. No el recoman, que recoman el Fortuny, jo i tots els altres, sí. Menys la Mari, tenim poca gràcia tots i som bastant sosos. Vull dir, fem una posada en escena i no som salats. és cert, però té un sentit de l'humor, ja et dic, desenvolupat al nivell de la intel·ligència. I soso, també soso, perquè els d'esquerra tenim una marca de la casa que és aquesta. Carla Aguilar. Carla, un adjectiu. Bueno, una valoració, tampoc cal... et costa perquè... No... tendre, molt més tendre que el seu entorn. Sandra Ramos, vamos. I no ho dic en un sentit paternalista, m'ho dic en un sentit de proximitat, sí, sí. De tendresa, de que em sap greu una mica tot tal com ha anat i perquè penso que, bueno, hi ha hagut potser algunes determinades pressions de l'entorn que han conduït a que ens fem mal inútilment quan no calia que ens en féssim. I és una persona que crec que no responia a aquestes actituds més beligerants i que no té en general un perfil beligerant i que és una persona a la que el tenim molt d'apreci perquè ha estat companya del nostre equip i la tenim apreci personal. No, sí, tendre em sembla un molt bon adjectiu. I tendre em sembla un adjectiu exacte. No ho dic en un sentit de bleda, sinó que tendre vol dir doncs tendre la tendresa que ens fa humans. Sandra Ramos, vamos. Sandra Ramos, vamos. Chapalante. Didac Nadal. Didac Nadal, revulsiu. Paula Varas. Paula Varas, valenta. Elisa Vedrina, extremadament ben educada. Elvira Vidal. Idealista. Viñuales Calienta Quesales. Simpàtic. Simpàtic.
És lo típic, és majo, però bueno. És l'adjectiu que es fica abans de dir alguna cosa, però vale, bé. Vale, pues ja anem acabant. Ara, la pregunta del Viñuales, que ja te la saps, perquè vas veure... Que m'ha dit amb qui i quan et vas fer el primer petó. Però cuidado, que amb la conversa van sorgir altres coses que també et preguntaré jo. Molt bé. Primer contesta'm aquesta, i tu vés pensant la que em fas per al proper o propera convidat, convidada. Més enllà de que el primer petó masculí quasi que va ser amb ell, i per tant és, va ser el destí el que... Que el tornaré a repetir, jo... Pues si l'hem de tornar a repetir, el tornem a repetir, però que sigui per alguna causa, eh? No així com així... Per què el fas? Què més vols? I després, el primer petó... El primer petó que vaig, que ens vam fer va ser amb la Laia, que era la persona aquesta, l'amor dels 15 anys, amb el sortir de catequesi. Ella feia catequesi. Ui, catequesi, era, jo que era un gamberro que ja no feia catequesi, perquè ja no estava bé, però anava a buscar-la al sortir de catequesi ella, a Sant Fructuós, i devia ser un dimecres, quan ja és de nit, allò, octubre o novembre, que estàvem tontejant i ens vam acabar fent un petó que a més ella que m'aportava avantatge perquè ja s'havia fet algun petó amb algú i jo encara no, quan portava un rato de petó em va dir, què fas? No en saps? I me'l va desvirtuar de manera escandalosa, em va tallar el rotllo completament i pues, el meu primer petó va ser aquest. Però vas anar aprenent, no? Sí, arran d'això vaig prendre'm molt en sèrio el que havia de practicar, vaig tenir alguna incursió amorosa una mica pedagògica per aprendre a fer-ne i després vam tornar i vam ser parelleta. M'encanta, bueno, deixa'm uns anyets que practico i ja... Espera'm, Vale, i l'últim petó que has fet? I l'últim petó que he fet és a la meva parenta, a la meva xicota, la Sílvia. Parenta. Que m'estimo molt, que la saludo perquè segur que ens està veient. Ah, un saludo, Sílvia. I amb la qual estem esperant una criatura, que serà l'Aina i que naixerà al setembre i que estem molt contents. Al setembre? Sí. Teniu data prop? Sí, 23 de setembre. Sona? Què dius? Que bonic. Molt bonic. Una cosa que bonic. Veurem si s'acompleix. Jo quasi que prefereixo que no s'acompleixi. Perquè... No, és una... No, no. Jo també per la nena no, abans. Perquè és un rotllo. És com si toca per Nadal. No, no. No, no. Molt bé, eh? Sí, sí, sí. Aina, molt Aina. Bonic. I la pregunta que... Aina. Eh? Que Aina... A veure, una cosa, calla't la boca. És que tinc aquí el pinganillo, l'Alvaro el Xabolito, i em diu, ho diu la que fa anys per Sant Magí. Jo faig anys, però no per Sant Magí, jo faig anys quan es fa la remullada, el 18 d'agost. Però per mi em va perfecte, perquè jo sempre tinc una orquestra, sense contractar-la, per aquí jo tinc festa assegurada, així que... Està bé, està bé, està bé. I la pregunta que va sorgir així una miqueta... per meva... És... Per meva, diu. Vam estar parlant... Sí, sí. I la pregunta és, sí. I t'ho diré en castellà perquè a mi em queda millor en castellà, ¿cuánto te mide? ¿Cuánto me mide? I per això el Xavi Puigdós ha deixat el metro per si necessites comprovar-ho. Abans que res, ¿cuánto mide el què? Pensa que si fas la pregunta has de fer-la amb concreció, a veure si contestaré una cosa que no és. Home, tus partes. Si vols tu digues... Totes? Totes. Totes. S'ha baixat la càmera que... És per si necessites Bé, he de prendre les costures sí, ara sí, o... sí, si vols, mentre ho fas em pots dir la pregunta Que et digui la pregunta? O sigui, per el proper convidat o convidada. Ah, hòstia, espera. No, si vols, ara abans d'acabar... No ara espera. Abans d'acabar ja... Jo ja ho fico després a xarxes, no, vale? A veure... T'ho posaré fàcil, no et faré que especifiquis perquè ho passaràs però malament. Però és catxonda, no, però... la pregunta? Sí, vale, vale. És directe i em sembla interessant. Ah, vale. Aquestes coses estan bé. Hòsties, però aquesta pregunta una cosa. Jo vaig veure el programa, i tu vas fer venir bé com si fos un pacte amb el Viñuales, però ho vas dir tu que no sé d'on sortia, que havies de preguntar això. No, perquè, bueno, no era ningú pacte, però dic, bueno, tenia ganes. Està bé. Donarem un interval, d'acord? S'ha de dir que si dius massa... O sigui, si dius massa poc
No ho sé, és estrany. És estrany, i si dius massa... I a més, jo seré degudament fiscalitzat després quan arribi a casa, un cop hagi fet la pregunta. I partint de la base, a més... Cuidado, les voltes que estan durant, de la base, a més, que, òbviament, fa temps que no passo pel modista a que s'ho miri, et diré que... Per això tenim el metro, perquè... L'última vegada... Ara espera tu. L'última vegada et donaré un interval, val? Jo crec... Jo l'interval que me'l donis el ficaré aquí. Jo no tinc queixa. Primer, jo no tinc queixa, normal, per altra banda, no? Com has de tenir queixa? Jo no tinc queixa. Però és que tampoc n'he rebut i des d'aquest punt de vista doncs, hem estat bé i contents de la vida i feliços. Jo crec, a no ser que surti algú... Hi ha una cançó del Javier Crae, molt interessant. Us recomano una cançó del Javier Crae. Em fotria a cantar-la ara, però no em fotria a cantar-la. Però, et donaré un interval. Vale. Sí? Sí. Millor amb l'interval. Sí. Va, entre 17 i 19. No sabrem, deixarem el misteri. Mira, 19 és això, eh? Si són 17, són 18, són 19, és igual. També és variable, això, eh? Per a Pinganillo, el xavalito em diu que si l'interval és tan precís com el termini de les obres dels carrers. Sí, el què? L'interval que m'has donat és tan precís com el termini de les obres d'alguns carrers. Molt menys. Mira, 19 és això, eh? Entre 17 i 19, bueno, tampoc hi ha molta diferència, eh? Vull dir, 18, fiquem. Això, eh? Amics i amigues? Vinga. Ara la feina serà meva arribar a casa i haver de passar pel... No et preocupis, Sílvia, no et preocupis. Per demostrar que el que he dit. La teva pregunta, perquè li faci jo... La meva pregunta perquè li facis a la propera persona... La propera persona és home o dona? No t'ho diré. No li dic a ningú, de veritat, eh? No li dic a ningú. Molt bé. No t'ho diré ni a tu, no? No, efectivament, vale. Abans ho parlàvem. Igual és que tampoc ho tinc confirmat. Vale, d'acord. Preguntar-li en abstracte a algú que no saps qui és complicat. Per tant, la pregunta que faré és que ens expliqui el detall i amb carinyo la recepta d'allò que és el seu plat preferit. Val? Per tant, no només ens ha de dir, perquè porta implícita la pregunta, que ens digui quin és aquest plat preferit, sinó que ens expliqui amb detall i... I li podem preguntar també cuánto le mide si és un home? Ho faràs igualment. Per tant, no... És que ara m'ha agradat el moment aquest del metro. Sí, sí, sí. Bé, també li pots preguntar a una dona quanto le mide. Sí, però... O no? Sí, sí, però tampoc té... Ho veig més visual i la gent ho entén millor així, amb un home. Sí, sí, bueno. Però si és una dona també li pregunto. Pregunta-li. T'ho prometo. Bueno, Xavi Puig, crec que ara t'hauràs de quedar a muntar-me això, perquè ja que has pres tu la iniciativa, tenim, he vist que només has muntat la bici. Tenim la bicicleta, és l'essencial. I tenim el negret i el casco. Sí, però bueno, almenys... Bueno, amb això ja fas. Bueno, és que jo encara no estic habituat a allò de tenir canalla i muntar aquestes coses. Clar, però has de practicar, perquè l'Aina t'arriba d'aquí res, eh? D'aquí allà ho tindrem. Vale. Bueno, doncs et deixo mentrestant que practiquis. Moltíssimes gràcies a Xavi Puig 2 per aquest cas, també. Algun dia... Si no soluciona el pàrquing de la part alta, doncs m'hauré d'agafar un patinet, al final. Exacte. Bueno, Xavi, t'has passat bé? Molt bé, molt bé. He de dir que molt bé, que t'has acabat les dues cerveses, sí. Això ja és un punt. Sí. Jordi, moltes gràcies per les xutxes, ara me les menjo, que clar, si no, amb entrevista no se puede. I res, doncs això, ja estaràs atent a la segona entrevista, per saber la pregunta, i ja em diràs ara la Sílvia què et diu, ara a l'arriba a casa. Sí, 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 ja te faré si no, un ja retorn, parlarem bé i a veure què tal li sembla el... Pel Twitter fem retorn, sí. L'interval que m'ha durat. Bueno, Xavi, moltíssimes gràcies. A vosaltres.